avui toca compra. Bon dia, Mònica. Ei, bon dia, què tal? Molt bé, com estàs? Bé, ara t'atenc, eh? Tranquil·la, tranquil·la, no tinc pressa. Molt bé. Ara hem d'esperar una mica. Mira. Escolta, què tenim de temporada, avui? Pues mira, gairebé tot, perquè a l'estiu és molt bona època per tenir la temporada. Clar, és més fàcil, no? Sí, sí, més que l'hivern. Doncs molt bé, doncs m'agradaria saber una miqueta què tens de proximitat. Pues mira, tot el tomàquet és d'aquí ja. Tot és d'aquí? Tot. Sí, sí. Doncs vinga, posa'm mig quilo de cada i faré via per això. Vale, i poso un bosset de paper, eh? Sí, sisplau. Què fem al mercat? Comprem producte de proximitat. I tu, què fas pel medi ambient? Jo col·laboro per una Europa més verda i sostenible. Units en la diversitat.